Vam a començar aquesta... Perdó, anem a iniciar l'acte de començar la quarta jornada de victimologia, victimització en col·lectius de risc, prostitució. En primer lloc té la paraula el senyor Josep Xavier Hernández Moreno, director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Bon dia a tothom. Molt breument. Expressar la meva satisfacció com a director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia i la de tot el departament, després suposo que es referirà la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia, per dues coses, per tres coses. Una, per la celebració d'aquesta quarta jornada. Per dues raons. Una, perquè és la quarta i, per tant, comporta una continuïtat i també una esperança i un desig de continuïtat en el futur. Ara en parlaven que visquem en un moment en què la interrogació a nivell personal i a nivell institucional ens domina i, per tant, sempre s'ha de preguntar com serà la nostra realitat i el nostre futur el dia de demà, però la voluntat de les institucions, tant de la Universitat com la del Departament de Justícia, són clares de continuar. Per tant, la meva primera satisfacció ve d'aquí. La segona, perquè aquestes jornades són conseqüència d'una tasca continuada de col·laboració en matèria d'investigació entre el Centre d'Estudis i la Universitat. Ara també en parlaven, amb la Noemí, que està per aquí, la tinc aquí a la dreta, de com s'està duent a terme aquest any una investigació molt important de victimització en l'entorn juvenil, diguem-ne, ordinari. L'any passat ho vam fer en l'àmbit de la justícia juvenil i ara s'està estrenant aquesta experiència al món del nen i del jove, que en principi no ha estat subjecte d'una infracció penal ni d'una actuació en matèria d'infracció penal, però que en canvi ens interessa molt conèixer les experiències, diguem-ne, i la realitat de la victimització en aquest món. Per tant, aquestes jornades són el fruit de tot un treball. El tercer motiu de satisfacció és que això és conseqüència d'una col·laboració estreta entre les nostres dues institucions. Per tant, aprofito l'ús de la paraula per agrair a la Universitat de Barcelona d'una forma molt especial a la càtedra d'edat penal que dirigeix el doctor Margarit i, com és lògic, a la persona del vicerrector perquè ell en prengui nota i ho faci arribar al rector, la satisfacció del departament i del centre d'estudis per aquesta col·laboració que per nosaltres té un valor excepcional. Només per acabar, la meva gratitud. Gratitud a tots ells, gratitud als equips que fan la feina aquesta cada dia, gratitud i reconeixement a l'equip del Centre d'Estudis, que dirigeix la Marta Ferrer, que òbviament són els que hi treballen, jo em limito a dirigir, com dic de vegades amb un to de broma, tinc l'aspiració de ser el Pep Guardiola, però els que juguen i fiquen els gols són ells, per tant s'ha de reconèixer i s'ha de remarcar, i gratitud sobretot a tots vostès, a totes i tots vostès, perquè en definitiva aquest tipus de coses tenen un doble destinatari que és coincident. D'una banda, la població de Catalunya. Estem al servei de Catalunya, de les catalanes i dels catalans, que són els que ens paguen, i ens paguen per fer això. Per tant, ho fem des d'un compliment d'un deure que la pròpia llei ens imposa, però també des de la voluntat de fer-ho el millor possible. I gratitud també, perquè sense la presència de tots vostès aquestes jornades no tindrien sentit. En definitiva, per molt que s'hi treballi a la universitat, per molt que s'hi treballi al centre d'estudis, si vostès no són presents per participar, per aplaudir i sobretot per criticar, aquestes jornades no tindrien sentit. Moltes gràcies. Tot seguit té la paraula la senyora Maria Josep Feliu Morell, secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, voldria donar les gràcies per aquesta invitació al dia de la inauguració de les jornades de victimologia o les quartes jornades de victimologia que se celebren aquí a la Universitat de Barcelona. Jo faré una breu referència a aquesta qüestió i també voldria posar de manifest una iniciativa que hi ha hagut des del Departament de Justícia amb la col·laboració de diverses institucions i altres departaments entorn a aquesta qüestió.
Bé, com tots sabeu millor que jo, la victimologia és una ciència i aquesta ciència estudia les causes per la qual determinades persones tenen una major o menor probabilitat de ser víctimes d'un delicte. El camp de la victimologia inclou numeroses disciplines, tant científiques com humanístiques, però a la vegada estudia i persegueix la manera de guarir les lesions de les víctimes, restituir-les o intentar restituir-les a la seva situació anterior i també és molt important evitar la victimització secundària. La investigació l'estudi de la victimologia és important des d'un punt de vista científic i humanístic. Humanístic en el sentit de que hem d'intentar que avui en dia el dret penal, a més de ser realment sancionador com és, també sigui un dret penal reparador. Hem d'intentar que la víctima cobri una situació ja de molta més rellevància dintre del que seria el procés penal. Això només ho aconseguirem explicant-li al legislador com s'han de fer aquestes coses per part d'especialistes com els que estan aquí i també fomentant en la societat i conscienciant a la societat sobre aquest problema. En tot cas, sí que és cert que dintre del dret comunitari ja existeix clarament una directiva, n'hi havia d'anteriors, però poder aquesta ja és més clara, de l'any 2012, en la qual s'estableixen les normes mínimes sobre els drets, el suport i la protecció de les víctimes dels delictes. En aquesta directiva s'estableixen unes normes mínimes, hem de partir d'uns mínims, i ens diu com s'ha de tractar a la víctima abans, durant el procés penal i després d'aquest procés penal. El seu tracte ha de ser respectuós, hem de protegir la seva intimitat, la seva integritat física i psíquica. Cosa de vegades difícil quan hem de compaginar l'obtenció de proves dintre d'un procés penal amb aquesta protecció de la víctima, perquè moltes vegades això obliga a les víctimes a passar per determinades situacions que són realment molt, molt incòmodes per elles. Bé, en quant a la matèria del Congrés i entrant ja en el que seria la victimització en els col·lectius de risc, he de dir que, com la majoria dels presents sabem, l'Estat espanyol va subscriure un protocol marc de protecció de les víctimes de tràfic de persones l'any 2011. I partint d'aquest protocol, per part de la Generalitat de Catalunya i sota la iniciativa del Departament de Justícia, s'ha estat treballant durant molt de temps, quasi un any, també en un protocol marc dintre de Catalunya per la protecció també de les víctimes del tràfic de persones, específicament no centrant només en el tema de prostitució, sinó també en altres tipus d'abusos de menors, de dones, abusos de tipus sexual i també abusos de tipus laboral. El grup de treball institucional que ha acabat escrivint i proposant aquest protocol que està pendent d'aprovació són representants del Departament de Justícia, evidentment, Benestar Social, Salut, Empresa i Ocupació, Interior, Justícia, la Delegació del Govern de l'Estat, el Ministeri Fiscal, Tribunal Superior de Justícia, Ajuntament de Barcelona, Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, Consell de Psicòlegs també i les Associacions Catalanes de Municipis. El protocol, dintre de l'àmbit competencial de Catalunya, estableix una sèrie d'obligacions per les parts signatàries que es configuren com un compromís institucional per una millor coordinació dels recursos disponibles, avui dia escassos, per tal de col·laborar en l'aplicació del protocol i vetllar per la protecció de les víctimes d'éssers humans i així mateix adoptar les mesures necessàries per tal de prevenir i posteriorment reparar les situacions de tràfic d'éssers humans. Aquest protocol parteix, evidentment, de les directives comunitàries a les que he fet referència abans, especialment la de l'any 2012. Les parts signatàries d'aquest protocol català pretenen aunar esforços per identificar les víctimes i avaluar els riscos a què s'exposen, detectar les seves necessitats i procurar-los protecció i assistència integrals que eviti la victimització secundària i les ajudi a col·laborar en els processos penals. No anem amb el protocol, no busquem només buscar solucions quan hi ha
la víctima ha sofert un fet que l'ha convertida en això, en una víctima, sinó que hem d'intentar anar a una fase de prevenció, intentar evitar que les víctimes arribin a aquesta situació. El protocol, volia dir, està en aquests moments per part dels integrants que l'hem treballat, està ja aprovat, però ara és necessari que passi per un acord de govern de la Generalitat de Catalunya i en principi la signatura estaria prevista per al mes de setembre d'aquest any. I finalment també voldria fer un reconeixement molt important de l'aportació de les organitzacions i entitats que n'hi ha diverses i que per aquí he vist, amb una experiència acreditada en l'assistència a les víctimes dels tràfics d'éssers humans, amb les quals hem tingut relació i que també hem tingut molt en compte les seves indicacions en el protocol. Finalment, només em resta afegir que el protocol aquest estableix una comissió de seguiment que creiem que és molt important per continuar treballant tots conjuntament amb totes les parts signatàries, perquè només reunint tots aquests esforços aconseguirem, crec jo, una lluita, la lluita clara contra el delicte de tràfic de persones. A més, hem de tenir en compte que en el context socioeconòmic en el que ens estem movent, amb les que les institucions no tenen una gran disponibilitat de mitjans materials ni de recursos econòmics, és adient que tots ens ajuntem els esforços i els recursos disponibles, millorem la nostra coordinació per tal d'aconseguir tenir entre tots les eines necessàries per prevenir i combatre el tràfic de persones amb finalitat d'explotació sexual i oferir a les víctimes la protecció i l'atenció integral que es mereixen. Moltes gràcies per la seva atenció. Senyora secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia de la Generalitat de Catalunya, senyor director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, professors, assistents tots, en primer lloc, dir-vos que només unes poques paraules per deixar pas a la feina, que és el que realment importa. Voldria destacar algunes coses. Jo represento en aquest moment a la Universitat de Barcelona, el rector de la Universitat de Barcelona. No sóc pas un especialista en la matèria a la que avui tractareu i, per tant, el que vull fer és destacar alguns aspectes que em sembla són importants i bons per la societat catalana, bons per la Universitat de Barcelona. La primera cosa que voldria destacar és que el títol és quarta. I quarta vol dir que hi ha una continuïtat, vol dir que hi ha hagut tres davant i que d'aquestes tres davant doncs, hi ha hagut primer, hi ha hagut un tractament o heu tractat el tema de la victimització infantil. Un segon aspecte és el tema del silenciament de la victimització. Un tercer tema ha estat el de la discapacitat i ara abordeu un tema complex que és el de la prostitució en aquestes jornades de victimització. Penso que abordar aquests problemes, moltes amagats a la societat, és important per donar llum, perquè ajudi a fer cada vegada més una societat justa. La segona cosa que volia assenyalar és, en relació al tema de la importància que té per nosaltres, és, per nosaltres, i quan dic nosaltres em refereixo, en aquest cas refereixo a la universitat, però també a la societat, és el fet de que, com ja heu destacat prèviament, es tracta d'una relació entre investigadors de la Universitat de Barcelona, professors de la Universitat de Barcelona, professors, professores de la Universitat de Barcelona, i especialistes d'altres àmbits que directament treballen amb aquest col·lectiu víctima de la violència, violència de diferents tipus. A vegades es parla de les missions de la universitat, una missió és la docent, poc
encara que conseqüències que aquí es faci poden tenir conseqüència en la docència, i ho ha de tenir perquè la universitat, la relació docència i recerca és estreta. La segona missió és la de la recerca. Òbviament, aquí hi ha recerca, dins del que esteu fent hi ha recerca, hi ha treball de moltes persones que investiguen al voltant d'aquests col·lectius i com abordar les solucions, la millor manera de tractar aquest tipus de problemes. I el tercer aspecte és el de la transferència. Jo voldria destacar aquest tercer aspecte, el de la transferència. En aquest moment el que aquí s'està fent, es crec, tal com jo analitzo aquesta jornada, és posar en contacte tot aquest conjunt de persones, sou vosaltres, aquest conjunt de persones, i tot el que es tracti, moltes de les coses que es tractin poden tenir conseqüències, o poden, d'aquestes coses que es tractin, poden haver conclusions. Segurament hi haurà més d'una, segurament hi haurà aspectes que després podran ser utilitzats en benefici de la nostra societat. Aquest és un aspecte fonamental. Nosaltres tenim ara, nosaltres, i ara el nosaltres es refereix a les universitats del món en general, estem obsessionats pels rànquings, per la recerca, les publicacions, on sortim, on se'ns col·loca i totes aquestes coses. Hi ha un corrent actualment. Com se'ns valora a nosaltres? Se'ns valora, doncs, hi ha uns rànquings de reputació, se'ns mira com que opinen els nostres col·legues d'altres llocs d'altres universitats, d'altres llocs del món, els empleadors, se'ns mira les publicacions, les cites, se'ns compta. Ara hi ha un corrent, i a mi em sembla interessantíssim, i ho he defensat públicament més d'una vegada, que és quin és realment l'impacte que té a la societat la feina que fa la universitat, com la universitat col·labora en el seu entorn, com enriqueix, com ajuda a la millora del benestar social, com... De quina manera? I com es mesura això? Aquí està el gran problema, els indicadors que ens mesurin això. Però realment nosaltres podem agafar, jo sóc de l'àmbit de la química, de la bioquímica, i aleshores doncs fem una molècula i aquesta molècula podrà ajudar a curar un fàrmac i una patent i tal, i aleshores se'ns mesura per les patents. Però o se'ns mesura per les publicacions i una ratlleta allà a les publicacions i això ens fa pujar punts. Però com es valora? Els americans ara tendeixen a veure com s'influeix a la societat, com valorem tot això. I això depèn de moltes coses, i aquí us demano, ja sé que ho feu, perquè he vist alguna presentació d'aquests temes a la televisió, jo sé que us moveu per tal de que les coses es coneguin, però una de les maneres és veure com s'impacta a la societat, i això vol dir que s'ha de comunicar, i hem d'incidir moltíssim en la comunicació, perquè tal que la societat valori, vegi quina feina s'està fent i aquesta feina es pugui aplicar cada vegada més. Per tant, em sembla absolutament essencial que es facin aquest tipus de jornades, i us felicito per la tasca que esteu fent per tal d'aconseguir que això tiri endavant. Jo no puc parlar de resultats, no podré parlar més enllà del que em pugui venir a través de notes de comunicació, no sóc pas un expert, m'agradaria saber-ne més, però òbviament doncs cadascú sap el que sap, però el que sí sé és que si som capaços de transmetre la feina que estem fent cap enfora, se'ns valorarà més, això és bo per nosaltres, és com a universitat en aquest moment, com a gestors d'aquesta universitat, és bo per vosaltres perquè cada vegada més doncs s'incideix a la societat. I una altra cosa que també m'agrada és veure que, si ara miro la mitjana d'edat d'aquesta sala, veig i també miro la mitjana d'edat dels que... L'edat, aquí ja no miro la mitjana, sinó l'edat que em sembla que tenen els que tiren endavant aquest projecte, aleshores m'adono de la joventut del col·lectiu, i crec que això té realment un gran futur. Estem a la universitat a abordar un relleu generacional, la societat necessita nous valors, crec que això és bo. Queda poca cosa més a dir, a banda de felicitar el Departament de Personalitat, Avaluació i Tractaments Psicològics, felicitar al grup de recerca Grevia per la gran tasca que està fent, i especialment doncs a qui està tirant del carro durant 4 anys, a la doctora Noemí Pereda, per la tasca que està fent, i l'encoratjo amb ella i a tots els que l'heu ajudat, el doctor Gallardo i a tots els que, segur, no conec els noms, però tots els que heu col·laborat en aquesta tasca, perquè segur que serà un èxit. Us encoratjo a tractar els temes en profunditat, a difondre'ls, i em poso jo, la universitat, a la vostra disposició per ajudar-vos
allò que puguem en aquests moments de dificultat econòmica. Sabem que no podem donar grans recursos, però sí a vegades podem donar altres coses que també poden servir. I res més, declaro inaugurada la quarta jornada Victimologia, victimització en col·lectius de risc, prostitució. Moltes gràcies, bon dia.